El grup de recerca de Cerdanya està molt satisfet amb la participació que ha assolit l'edició d'enguany del cicle A l'estiu recerca't. Des de finals de juliol i fins aquest proper dissabte s'hauran realitzat una vintena d'activitats de difusió cultural i científica. Entre tots aquests actes s'ha superat de llarg el miler d'assistents i des de l'organització ho han valorat molt positivament. A banda de les activitats generals, s'ha dedicat un cicle a l'antic Egipte i un altre als joves investigadors de Cerdanya. I estem molt satisfets perquè això més o menys consolida tant el cicle general com el cicle, per exemple, d'Egipte, que tenim intenció de repetir l'any que ve amb una altra temàtica d'històrica, i també el cicle de joves investigadors, que també tenim intenció de repetir-lo l'any que ve amb altres treballs de recerca de joves d'aquí de l'Institut de Pere Borrell sobre treballs de recerca de batxillerat. La conferència sobre l'anarquisme i la guerra civil a la comarca, oferta per Joan Pous, va ser l'acte més multitudinari, amb una assistència de 120 persones. El cicle dedicat a Egipte, però, també ha tingut força èxit. Sí, el cicle d'Egipte ha tingut moltíssim interès, és una de les coses que més èxits ha tingut i de fet ens confirma la teoria de que un dels tipus d'activitats que més interès té són les de tipus històric. El cicle A l'estiu recerca't havia d'acabar aquest dimarts amb la conferència del mateix Enric Quílez sobre Nikola Tesla, el geni oblidat que va inventar, entre d'altres coses, la ràdio, el corrent altern o el fluorescent. Finalment, però, el cicle s'allargarà fins aquest proper dissabte amb una xerrada sobre la tinença responsable d'animals de companyia.